Nosaltres, com a entitat, ens estem trobant cada cop més una falta d'intimitat en el dia a dia dels infants, adolescents i joves que participen dels nostres projectes. I també a nivell emocional, per exemple, no? Tota la incertesa, tota la dificultat que estan vivint les famílies, perquè algunes no estan deixant de pagar els lloguers perquè no poden sostenir el cost del lloguer, i aquesta incertesa de què passarà, si em denunciaran, si me'n faran fora, tot això també es transmet als fills, no? I a nivell aquesta ansietat, aquests nervis també surten en els nens. Una de les coses que els afecta és que, per exemple, doncs, no poden convidar els seus amics o amigues a casa. Són infants que o viuen en una habitació o estan en l'habitatge en condicions bastant precàries, llavors no tenen aquesta possibilitat o aquest d'una cosa tan natural com és convidar els amics a passar una tarda a casa seva a jugar. Les famílies que, per exemple, estan desnonades i estan pendents del pis d'emergència, temporalment van passant per diferents habitatges que els dona l'administració pública en diferents llocs i no en el barri. I això fa que per anar a escola, per exemple, o per venir al nostre centre, els nens s'hagin de desplaçar i les famílies amb transport públic. També voldrien tenir en compte les famílies. Majoritàriament mamàs, almenys les que tenim nosaltres, som mares monomarentals amb fills a càrrec que per un tema de desnonament estan passant per diferents habitatges temporals fins que se'ls doni un pis d'emergència social. Llavors aquestes famílies normalment estan fora del barri vivint. Això implica, per exemple, que quan venen al centre obert els seus fills per les tardes, les mares es queden des de les 4 de la tarda que van a buscar els nens a escola fins a les 7 i mitja que els recullen del centre obert, doncs es queden al parc esperant perquè no tenen possibilitat d'anar a casa i tornar-hi. I això també a nivell logístic i a nivell d'organització, doncs, bueno, és un esforç que estan fent les famílies que cal valorar també molt. La precarietat en l'habitatge afecta la salut física i mental dels nostres infants. Si no tenen un habitatge garantit, tampoc ho estan les seves necessitats més bàsiques, potenciant així una situació de major risc i d'exclusió social. Des de la nostra entitat creiem que la precarietat en l'habitatge afecta en quatre àmbits o en quatre aspectes a la infància. Una primera és una inestabilitat emocional que generalment repercuteix en una poca motivació escolar amb aquests infants, i també una sensació de desprotecció a la llar, que hauria de ser l'espai més segur per qualsevol infant i qualsevol persona, i alhora també un desarrelament a nivell de ciutat i una poca implicació o participació en un futur per part d'aquests infants. Els infants i adolescents que viuen en una situació de vulnerabilitat respecte a l'habitatge es veuen afectats de manera integral, ja que assumeixen preocupacions i càrrecs que no s'adequen a la seva etapa de desenvolupament. I això afecta la seva salut, tant emocional com educativa.